posem en silenci. Bueno, si us sembla, començarem una mica tot aquest acte de presentació del grau d'arqueologia. Com a director del Museu d'Arqueologia de Catalunya, l'únic que voldria primer és donar-vos la benvinguda i per al futur que sapigueu que aquesta també és la vostra casa i espero que sigui així. Jo no puc deixar de fer un esment forçat a la situació d'ara perquè evidentment ens trobem en una sèrie de successos lamentables davant l'actitud d'un govern que només ha sabut aplicar solucions jurídiques i legals en un problema eminentment polític, no? Per tant, per això ens trobem una mica en la situació que estem ara. Veurem com es desenvoluparà tot això, però bueno, en els propers dies ho anirem veient. Jo sí el que us voldria dir que la relació entre Autònoma i MAC ve d'antic. M'agradaria fer una referència als orígens del museu en Pere Bosimpera. Pere Bosimpera en aquell moment va concebir l'arqueologia en tres potes, un que era una universitat i va ser l'Autònoma Republicana, després un museu d'arqueologia i un servei d'arqueologia. Sortosament avui en dia tot això s'ha enriquit i ara hi ha moltes universitats que fan graus, mencions o assignatures d'arqueologia, hi ha molts museus d'arqueologia i també, això sí que es manté a 21, hi ha un sol servei d'arqueologia, però hi ha instituts de recerca d'arqueologia, hi ha empreses d'arqueologia, per tant, tota aquesta realitat ha augmentat. Retornant a la col·laboració de l'Autònoma, aquesta va ser molt estreta, diguem, en el tardofranquisme, els 60 i 70, en què els que ja tenim uns anys, sobretot els 70, ja fèiem classes a l'Autònoma i fèiem classes aquí. Classes, per exemple, de paleoantropologia, que les feia el doctor Campillo i les feien en aquesta casa. Per tant, sí que hi havia hagut una relació molt estreta. Això es va anar trencant després a partir dels 80, i s'ha reprès. De fet, el museu va fer una desconnexió lamentable en l'acadèmia, no? Diguem, en els centres de coneixement i de formació del nostre país, i això sortosament jo crec que s'ha anat segellant una mica i s'ha anat recuperant, i actualment tenim un conveni en l'Autònoma que està donant, jo crec, uns fruits, una col·laboració molt important, no només a nivell d'activitats, que s'han fet activitats conjuntes, també seminaris que s'han fet aquí, conferències, etc. Hi ha un intercanvi fluid, i sinó també a nivell de recerca. A nivell de recerca, actualment hi ha la petició d'un grup consolidat de recerca entre l'Autònoma i el Museu d'Arqueologia de Catalunya, que també esperem que doni molt més resultats, i hi ha moltes més col·laboracions. Per tant, és una situació que per nosaltres és ideal, perquè d'alguna manera sí que hem recuperat la connexió, diguem, en el que era el món acadèmic, i un museu d'arqueologia no podia mantenir-se desconnectat de l'acadèmia. Per tant, jo ja ho acabaria aquí, tornar a dir-vos que benvinguts i sapigueu que teniu aquesta casa a la vostra disposició durant tots els anys de la vostra formació i després esperant que també. Moltes gràcies. Bé, suposo que amb alguns i algunes ja em deveu haver vist en una altra situació el dia que veu arribar fa 15 dies a l'Autònoma. Per tant, pels que no em coneixeu, sóc el degà de la Facultat de Filosofia i Lletres, allà on esteu estudiant des de fa 15 dies. I el primer que vull dir, jo no sóc d'arqueologia, sóc d'una cosa que s'apropa, que és la filologia clàssica. Però us vull dir que heu tingut l'encert d'escollir el grau d'arqueologia. I per què dic això? Perquè, per diverses coses. Primera, perquè heu de pensar que els vostres companys de fa 10 anys això no ho podien fer. És a dir, l'arqueologia existeix en el sistema universitari
espanyol i en el català en dos centres des de fa 10 anys més o menys, sí, 10 anys, exactament 10 anys. Per tant, abans els arqueòlegs no es formaven en un grau d'arqueologia, es formaven en un grau d'història general que fins i tot havia sigut d'història i geografia. Per tant, era com una mena d'amalgama que, i d'allà, evidentment, sortien arqueòlegs, perquè els que estan a la taula van sortir d'allò, que no vol dir que no hi hagués arqueòlegs, però no hi havia una formació d'aquestes. Per tant, heu de pensar que sou uns privilegiats en aquest sentit. I sou uns altres privilegiats amb una cosa que veu decidir escollir l'autònoma, no ho sé, de vegades per proximitat, perquè visc a Sabadell, de vegades per això, o perquè algú us va dir aneu a l'autònoma, però heu tingut un encert, que és el següent, i aquest és objectiu. Penseu que el grau d'arqueologia de l'autònoma, fins fa 15 dies, de manera definitiva, ha estat acreditat, ara us explicaré què vol dir això, en progressió d'excel·lència, que vol dir que es fan, diguem-ne, unes avaluacions dels estudis de tota Catalunya, de tota Espanya, i et donen una nota, que pot ser no acreditat, que vol dir que has de tancar, són tan dolents que els has de tancar, pot ser acreditat en condicions, que vol dir està bé, però corregeixi vostè tot això, pot ser acreditat, que vol dir bé, i pot ser acreditat amb progressió d'excel·lència, que vol dir que és com si et donessin una matrícula d'honor. El grau d'arqueologia de l'autònoma en aquest moment és l'únic grau de Catalunya que està acreditat amb excel·lència. I per tant, això vol dir que vosaltres, com us afectarà això? Doncs us afectarà perquè teniu, ja el teniu, però tindreu també un professorat excel·lent. I jo diria que és un professorat molt abocat a fer bé la seva feina. I què vull dir això, amb això? A vosaltres us interessa la feina docent, perquè, com deia el director, d'aquí 4 anys sereu arqueòlegs i segurament algú de vosaltres, no tothom, es dedicarà a la recerca, però ara us queda molt lluny. Per tant, us interessa saber per què el vostre professorat serà excel·lent en la docència. I ho és perquè vull dir que aquí en aquesta taula teniu 3 professors, el professor Estevez, la professora Raquel Piqué i el professor Palomo, que són professors, ells no ho diran, això ho dic jo, que són referents i vull dir autoritats, i quan dic autoritat vull dir autoritat, internacionals en allò que fan. Per tant, tindreu el privilegi de, en aquesta assignatura, tenir aquests professors, que no ho té tothom, i per tant, aprofiteu, és a dir, no és allò, tenim, bueno, què tenim? Doncs no, teniu persones que són, ells són uns, els altres també, els que teniu a més, però avui estem, són ells els que estan aquí, i podrien no ser-ho, i no passaria res, però ho són. Per tant, són autoritats, diguem-ne, en el que ells treballen, en el món científic de l'arqueologia, són autoritats reconegudes internacionalment. Una altra de les coses que heu tingut la sort és que, i aquesta també és perquè heu entrat aquest any, per tant, els de l'any passat no, i els del que ve ja veurem, d'haver entrat i experimentar una organització nova de l'assignatura que imparteixen els dos professors que tinc a la meva dreta. Nova per què? És que és nova l'assignatura? No. Però és que aquest any han volgut fer una experiència amb vosaltres que sí que és nova. I que vull dir que és una experiència que es fa gairebé gratis. És a dir, hi posen més hores, hi posen més feina, hi posen més recursos, hi posen més sortides, i això, tingueu present, que ho fan i podrien no fer-ho. I el curs també seria bo, però ho fan i podrien no fer-ho. Per tant, aprofiteu-ho. És a dir, això de que segurament us faran, anireu, sortireu, no? Em sembla que sortiu a l'Escó o algun lloc d'aquests. Això, doncs mira, he tingut la sort d'entrar aquest any, per unes situacions que no explicaré, però que han fet que aquest any hi hagin uns professors que diguin això ho hem de tirar endavant. Per tant, aprofiteu-ho. Fareu classes, doncs, que comunicareu amb la draga, us ensenyaran com si estiguéssiu allà excavant. Per tant, aprofiteu. Això no és allò. I també us vull dir que, malgrat les retallades que hi ha hagut des de l'any 2010, els pressupostos de les universitats han caigut gairebé un 40%, és a dir, el 2010 hi havia un 40% més de pressupost que ara, la universitat, i en concret l'autònoma, això ho hem patit des de dins, és a dir, tenim menys professorat jove, la gent es jubila i no ens la substitueixen, però no ha afectat en absolut a la docència. Això vol dir que si abans les coses les fèiem entre 10 i ara les hem de fer entre 5, aquests 5 treballen més que el que treballaven abans quan érem 10.
I, per tant, no tingueu por, les retallades han afectat a la universitat, perquè la universitat deu ser la prioritat número 36, és dir, primer ve l'educació, evidentment, després ve la sanitat, després ven els serveis socials, la universitat sempre queda allà al final, però els professionals de la universitat, que som els professors i el personal d'administració i serveis, no hem deixat de prestar el servei pel qual cobrem cada mes. Per tant, això també ho heu de tenir present, és dir, aneu a classe, pregunteu, discrepeu, d'acord, teniu, aquesta és la vostra obligació, per tant, aprofiteu. I com deia el director, jo vull fer un últim esment, la universitat, encara que a vegades ho sembli, no és una illa paradisíaca enmig d'un oceà tempestuós que és la societat. És dir, jo vaig a la universitat i allà estem tots bé, allà és una altra cosa, les regles de fora no serveixen per dintre, no. Si a fora fa fred, a la universitat també fa fred. I per això, per acabar, no em puc estar de fer referència a la situació convulsa que estem vivint i reclamar, encara que sigui en un fòrum tan reduït i segurament en el qual els que ho podien arreglar no m'escolten, bueno, està claríssim que no m'escoltarà ningú dels que ho poden arreglar, jo no ho puc arreglar, encara que sigui en aquest fòrum, no puc deixar de reclamar un retorn a la sensatesa, a la serenitat, a la prudència i sobretot al diàleg, que és allò per la qual cosa es caracteritza la universitat. Un diàleg que, com diu el manifest que ha fet l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, i llegeixo textualment, és l'única via possible per a l'enteniment en democràcia des del convenciment que la llibertat d'expressió i el respecte a l'altre i a la llei són pilars essencials i irrenunciables d'aquesta democràcia. En una universitat que ahir va inaugurar el 50è aniversari, heu tingut també la sort, ja us ho vaig dir el dia que ens vam veure, de ser els estudiants que entren en el curs que fa 50, aquest any l'autònoma fa 50 anys, en aquesta universitat que ahir va inaugurar el curs a Sant Cugat, en el seu 50è curs, que s'ha destacat sempre i sobretot en els primers temps per la defensa de la llibertat i la democràcia, quan això representava jugar-se-la i molt més cara, jugar-se-la i molt més cara, aquesta afirmació que acabo de fer sobre el retorn a aquests valors, diguem-ne, inherents a la universitat, encara té més força que no pas si els fes des d'una altra institució. Per tant, aprofiteu, dialogueu, pregunteu, discrepeu, esteu en desacord, feu vagues poques, si pot ser, però bueno, això és incontrolable, i en tot cas, comenceu una via per ser uns molt bons arqueòlegs de cara a l'any d'aquí 4 anys. Moltes gràcies. Sí. Primer de tot he d'agrair al director del museu, el Manel Rueda, per haver-nos acollit en aquesta casa, també a tot el personal del museu que ens acompanyarà i que us mostrarà coses que la gent normal no té accés i no pot veure. També moltes gràcies al degà de la facultat per acompanyar-nos en aquesta inauguració o reinauguració dels estudis del grau d'enguany, que com ha dit, voldríem que fos una mica diferent dels anys anteriors i suposo que irem fent tot el possible perquè cada any es vagi millorant aprenent de les errades o aprenent coses noves, com vosaltres també espero que aprengueu moltes coses noves. S'ha dit que teniu l'obligació de discrepar. No sé si em dic que teniu l'obligació de discrepar, però jo dic, afegeixo que teniu aquesta obligació de discrepar. Estem en un món canviant, és un món on es poden obrir moltíssimes possibilitats i poder el degà o jo o el Manel Rueda no podem canviar les coses, però les coses les hem de canviar entre totes les persones que vivim en aquest país. Ara iniciarem una mica el que dèiem la taula rodona, en la qual hem convidat, ens hem autoconvidat,
però hem convidat també altres persones perquè us puguem oferir un espectre ample de lo que pot ser la professió. Hem convidat a un investigador jove que està fent la tesi doctoral, el Robert Carracedo, que ja el coneixeu també. Hem convidat a una persona que va ser professor associat de l'Autònoma, que manté els vincles de recerca amb l'Autònoma, però que està contactat pel museu, i especialment perquè ja no és tan jove, però té en canvi moltíssima experiència en un tipus d'arqueologia extraacadèmica. Durant molts anys, ja us ho explicarà, ha estat dirigint una empresa d'arqueologia, estan fent moltes tasques en l'arqueologia de gestió i també una tasca fantàstica en la divulgació arqueològica. També ens parlarà el director del museu, el Manuel Rueda, de la seva pròpia experiència. La Raquel Piqué, una professora ja bastant sènior, jo diria sènior, estudiant de l'Autònoma quan l'Autònoma no tenia grau d'arqueologia, i finalment jo ja em coneixeu, ja us vaig fer 5 cèntims del meu perfil, però aprofitaré per posar dates, una datació cronològica absoluta al que ha dit el director del museu. Sí, en 1935 s'inaugura el museu aquesta casa. S'inaugura aquest edifici, ho inaugura en unes condicions que potser avui podríem dir desitjables, o per alguns seria una utopia. Ho inaugura una persona que va ser rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, encara que no era l'autònoma en la que esteu vosaltres, però era el rector de la Universitat Autònoma, era una persona d'arqueologia, en Bogi Impera. Això malauradament va durar poc, perquè en el 1939 aquesta casa va ser conquerida per les forces feixistes. És a dir, va entrar un director de... Bueno, va entrar el que es va autonomenar a cop de pistola el nou director del museu. En el 1968, el que després va ser director del museu, no aquest sinó el següent, va ser anomenat professor de prehistòria de la Universitat Autònoma, de l'acabada de crear Universitat Autònoma de Barcelona. En 1981 aquest home va marxar i el departament de prehistòria va canviar una mica de rumb. Però això va ser possible perquè en 1978, el 18 de febrer, imagineu-vos, no havíeu nascut, 18 de febrer de 1978, en aquesta mateixa sala va tenir lloc la primera reunió de l'Assemblea d'Arqueologia de Catalunya. L'Assemblea d'Arqueologia de Catalunya era el reflex de l'Assemblea de Catalunya, que va ser un moviment polític multipartidari per canviar les coses, per sortir del règim franquista i endinsar-nos en la nova etapa de l'Estatut d'Autonomia, de les transferències d'arqueologia que va adoptar, que va adquirir la Generalitat. Aquí doncs es va fer aquesta primera reunió de l'Assemblea Catalana d'Arqueologia i es va obrir realment un període de canvis, un període de revisió, un període d'institucionalització seriosa de l'arqueologia, que fins aquell moment havia sigut una mica deixada a la mà de gent totalment afeccionada. En aquest moment és a través d'aquesta assemblea que es va obrir una sèrie de possibilitats completament noves i que va fer que, també coincidint amb la jubilació del professorat que havia estat durant tota l'època franquista, va fer que les universitats renovessin el personal i que adquirissin un nou rumb i que l'arqueologia es fes una disciplina molt més seriosa i molt més acadèmica. Bé, estem el 2017, quasi el 2018, i poder s'obren noves perspectives en la regeneració o en el recanvi del govern del nostre país. Per tant, també esteu, com la gent que en aquell moment estàvem estudiant o acabàvem d'estudiar, davant d'un panorama, jo diria, que obre moltes expectatives, molt d'optimisme, perquè encara s'han de canviar moltes coses en el nostre país, es poden fer molt millor del que s'han
hagut de fer o del que s'estan fent. Per tant, penso que esteu justament en un moment clau, fantàstic, de noves expectatives, de noves possibilitats, però com he dit abans, són possibilitats que les hem d'obrir entre totes les persones que estem aquí. No parlaré de la meva aventura personal perquè seria massa llarg, ja porto massa anys en la vida acadèmica i arqueològica, però m'agradarà doncs, passar la paraula a la persona més jove de la taula i que ens explicarà una mica com veu ell l'arqueologia, com ha estat la seva encara curta carrera arqueològica. Bon dia a tots i a totes. Espera. Doncs jo sóc el Robert i com ha dit el Jordi sóc estudiant de doctorat, encara sóc un estudiant, el que passa és que ja fa anys que vaig fent arqueologia a la Universitat Autònoma. Vaig començar a estudiar el que va ser el segon curs del grau d'arqueologia, que encara estàvem una miqueta en fase experimental i encara crec que el grau encara està experimentant amb noves experiències, sempre per millorar. I doncs la meva carrera, curta carrera arqueològica, va començar cap allà el 2010, que vaig fer la meva primera excavació, i va ser el Jordi, justament, el que actualment és el meu director de tesi doctoral, que em va enviar a Noruega, amb uns llacs i uns boscos que hi havia molts mosquits i que es trobaven molt poques coses, però que va ser una experiència molt interessant perquè vam estar excavant societats que són recol·lectores, que eren, allà era, coincidir amb aquí és el primer ferro, però era interessant perquè s'anaven fent sondejos i s'intentava veure si hi havia hagut ocupacions o no en aquella zona. Al llarg del grau d'arqueologia, doncs, cada estiu que vaig poder, vaig anar a excavar tot allò que em deien els professors que coneixia i he excavat des de romà, medieval, bronze, ferro, neolític i per tot arreu on he pogut i m'he mogut tant com he pogut i trobo que hauríeu de fer el mateix si teniu l'oportunitat d'anar a excavar els estius, doncs que a tot allò que us diguin aneu a excavar i després cap a tercer o quart ja triareu allò que més us agrada. En el meu cas va ser la prehistòria, les societats que són recol·lectores, des del paleolític, passant per la etnoarqueologia i l'etnografia. I també, com podreu veure, necessitareu molta paciència i a vegades també molta força i us en donareu compte de que sempre quan mireu cap a fora pensareu, ostres, aquests laboratoris estan molt bé i tenen uns escàners 3D i fan unes coses i unes recreacions virtuals, però després també us recomano que mireu cap al que tenim a l'Autònoma i aquí al Museu i cap a Catalunya en general, perquè quan sortiu a fora i torneu veureu que aquí també es fan moltes coses molt bé i que potser aquí també teniu l'oportunitat de desenvolupar la vostra carrera investigadora i intentar aprendre tot allò que es pot d'aquí, perquè aquí, com us dic, hi ha molts bons investigadors i investigadores. I pel que fa a la meva trajectòria, doncs vaig estudiar a l'Autònoma, vaig tindre l'oportunitat d'anar a fer l'Erasmus a Anglaterra, a la Universitat de Southampton, que també us ho recomano per això que us dic, conèixer d'altres universitats i laboratoris. I també vaig fer el màster aquí i per conjuntures que hi ha hagut doncs he pogut gaudir del que abans s'anomenava una beca i que ara intentem anomenar un contracte d'investigació i que és una que està otorgat per la Generalitat i gràcies a això estic fent la investigació en la meva tesi doctoral que va sobre la gestió de la mort en les societats que són recol·lectores i actualment doncs em trobo aquí i només us puc dir que us esforceu molt i que hi poseu molta il·lusió perquè potser sí que són pocs que acabem intentant dedicar a la recerca, però que l'arqueologia obre moltes vies i que us dono coratge perquè comenceu i continueu en aquest camí.
Seguint aquesta taula rodona, ara us parlarà el Toni Palomo, que com he dit és treballador d'aquesta casa, però l'hem demanat que intervingui justament per la seva experiència en l'arqueologia de gestió, és a dir, com a empresari arqueològic, si es pot dir així. Ex-empresari. Ex-empresari arqueològic. Ara que és empresari. I per la seva experiència en un tipus d'arqueologia que també s'obrirà o que ha tingut moltes possibilitats i que s'ha desenvolupat enormement en el nostre país. Bon dia, sóc en Toni Palomo, sóc conservador del Museu d'Arqueologia de Catalunya, d'aquí, d'aquesta casa, i també, i també professor associat de la Universitat Autònoma, on faig segueixo amb la docència, que fa uns anys vaig començar, i parlar de la vida de cada un en relació al que ha fet durant l'arqueologia és una mica complexa, i sobretot a mi ja de jove em deien que era un tastaulletes, que havia fet moltes coses, i una mica el que ha representat la meva carrera professional és una mica això. Avui quan us veig a vosaltres que teniu l'oportunitat de fer un grau d'arqueologia, penso quan nosaltres vam començar a excavar, a estudiar. Jo vaig començar a estudiar a la Universitat de Girona, no era universitat, era el Col·legi Universitari de Girona. Nosaltres fèiem el primer cicle a Girona i d'arqueologia es parlava poc o pràcticament no es parlava. Tenies una assignatura de prehistòria, el professor era arqueòleg, et parlava una mica, però tenies poc, la finestra era una finestra molt petita. Vosaltres ja teniu una oportunitat, que quan entreu a la universitat teniu una finestra, no, teniu un finestral enorme, que us dona una visibilitat enorme, primer perquè el professorat que teniu és molt divers i actua en molts fronts diversos. Això us dona una quantitat de possibilitats que nosaltres quan començàvem a estudiar eren mínimes. Jo vaig fer el primer cicle a Girona i després em vaig a la Universitat Autònoma. Va ser el millor que vaig fer en els meus estudis, era sortir a la Universitat de Girona i veure una gran universitat, que és la universitat que vosaltres comenceu a estudiar. Una gran universitat amb una gran quantitat de professorat que us dona unes possibilitats enormes. Però clar, això era en finals del 80, principis del 90. Les possibilitats que hi havia per a la majoria dels estudiants que acabàvem, la nostra, que nosaltres dèiem d'arqueologia, però érem llicenciats en filosofia i lletres, en història, eren molt diferents de les que vosaltres teniu en aquest moment. La majoria dels estudiants, quan acabàvem la carrera universitària, doncs deixàvem la universitat. Alguns es reenganxàvem amb el doctorat, que després d'uns anys em vaig reenganxar al doctorat, i les oportunitats eren molt poques. Però sí que és veritat que a principis del 90 es va haver una oportunitat, o hi havia dues, des del meu punt de vista, hi havia dues possibilitats. Una, deixava l'arqueologia, que m'apassionava absolutament, era la meva vocació, era treballar en el món de l'arqueologia, o intentar buscar una solució professional per poder-me dedicar a això. La meva visió de la meva companya, va ser organitzar-nos professionalment. No teníem ni idea. Jo quan vaig començar a estudiar història, el meu pare em va dir: fes empresarials. I jo vaig dir: no vull saber res d'empresarials, jo no vull saber res d'economia, no vull saber res. Sis anys després muntàvem una empresa d'arqueologia, muntàvem una empresa amb la meva dona. D'acord? Això era als principis del 90-91, quan en el nostre país no hi havia pràcticament empreses d'arqueologia. Nosaltres vam muntar una empresa d'arqueologia forçats una mica per les condicions de recerca de sortides professionals. I amb això és el que ens hem dedicat. A partir de l'any 92 em vaig començar a treballar en arqueologia dintre del món, diguéssim, professional. Però sí que és veritat que, almenys des del meu punt de vista, l'opció de treballar en arqueologia, en el món professional, era l'opció de poder treballar en arqueologia. Era l'única opció que tenia. I de fet, durant tota la meva carrera professional, no vaig mai deslligar-me totalment de la recerca. Vaig tenir l'oportunitat, sobretot a comarques de Girona, d'estar integrat dintre d'un grup que treballa en arqueologia, potser al principi poc organitzats, però després molt ben organitzats, en la qual molts de nosaltres van aprendre a fer arqueologia. Vosaltres tindreu l'oportunitat de fer pràctiques reglades en el vostre grau. Nosaltres no en teníem. Què fèiem? Estàvem quantitat de mesos fora de la universitat per poder formar-nos amb el que vosaltres us formareu a les vostres aules. Ens passaven 3, 4, 5, 6 mesos de l'any excavant per tot el país, excavant jaciments de tot tipus, coneixent arqueòlegs brillants que es van poder formar amb el que nosaltres volíem conèixer, que és l'arqueologia.
Vol dir que l'arqueologia, en el vostre cas, el món de la, per exemple, el món de l'empresa, o avui en dia, ha canviat absolutament des de l'any 90-91. És un món molt diferent, molt diferent. De fet, també ha canviat fa 10 anys, fa 6 o 7 anys. A l'inici de la crisi, si a Catalunya hi havia al voltant d'unes 30-35 empreses, avui en queden doncs, 6-7-8 empreses. Pràcticament han desaparegut totes després de la crisi. Però també és una fórmula, eh? També podeu tenir fórmules imaginatives. Nosaltres a l'any 90 vam creure que era una fórmula imaginativa treballar amb arqueologia professional des del punt de vista privat. Era l'única solució que teníem. Però vosaltres, quan sortireu de la universitat, tindreu altres fórmules. Nosaltres, el tema digital, penseu, a l'any 90 no hi havia ni mòbils. D'acord? Això del 3D, la virtualitat, fórmules de coneixement que avui en dia es comencen a explorar i que vosaltres quan acabeu seran absolutament per explorar. Teniu possibilitats, el món és gran, vull dir, podeu, avui en dia molts de vosaltres voltareu per tot el món treballant i estudiant en el que feu, vol dir que també són les solucions professionals des del punt de vista privat també són unes bones solucions per poder treballar. Tant en el món de l'arqueologia preventiva, que avui en dia, diguéssim, ha anat molt a la baixa, com també en les qüestions de didàctica i difusió del patrimoni, la socialització del patrimoni. Avui en dia els arqueòlegs creiem que no hi ha cap projecte que sustenti si no hi ha una combinació perfecta entre el que és la recerca i la socialització del coneixement. I veureu que hi ha molts de museus, moltes institucions que tenen empreses externes que fan, diguéssim, doncs els serveis educatius de les activitats, la formació, la museografia, la museologia, etc. Jo com deia, ja no m'allargo més, eh? Jo com deia amb en Robert, si l'arqueologia us interessa, si us agrada, no és senzill, evidentment no és senzill, en realitat és complexa, però només hi ha una cosa, posar les banyes i esforçar-se el màxim que podeu cada un per poder treure endavant si realment aquesta és la vostra vocació. En altres carreres universitàries, en altres graus universitaris, les solucions professionals són una mica més senzilles, estan més dirigides. A la nostra és un bànol enorme de possibilitats que teniu i moltes d'aquestes possibilitats vosaltres les inventareu. Moltes gràcies. Ara em parlarà en Manuel Rueda, el director del museu, que també ha tingut una carrera acadèmica dins de la Universitat Autònoma, en part. Sí, bueno, jo tinc dues coses en comú. Una amb ell, que vaig passar pel modelatge d'en Jordi Esteves, també. Cosa que vaig agrair molt, no? I després també que sóc de la generació de la llicenciatura en Geografia i Història, per tant, parlem de fa molts anys. Jo crec que una de les coses bàsiques que ara se us obrirà, i això és interessant, que serà la descoberta d'un món apassionant que anireu explorant de mica en mica i que durant els anys, diguem, de formació serà molt intens i després, passats aquests anys de formació, us trobareu en la crua realitat de fer-vos un camí professional. I això, estic d'acord amb Antoni, això és dur, però jo crec que és una qüestió d'insistència i que les solucions van sortint, i jo diria que els camins dels arqueòlegs són inescrutables, més que els del senyor, per dir-ho d'alguna manera, i aquí veureu un ventall, diguem, d'itineraris molt divers. Per exemple, el ventall, jo els primers anys em vaig dedicar molt més a la recerca, i després va ser els anys que probablement que vaig publicar més, que vaig fer tesina, que vaig fer tesis, etc, i més quantitat d'articles. Hi ha un moment que la deriva va ser més cap al món de la gestió. Per tant, vaig entrar més en el món dels museus, comences a descobrir un altre món, tot i així no deixes de fer mai arqueologia, i això crec que és important. I després jo vaig tenir la sort d'entrar en el Museu Etnològic del Montseny, i a partir d'allà, tot i que el meu món inicial, la meva formació inicial era per història, una altra cosa que veureu és com us anireu adaptant una mica les necessitats, diguem, de l'entorn social i econòmic. Doncs a partir d'aquí, per fer arqueologia, vam tenir a disposició
un gran jaciment que era el castell de Montsoriu, era un jaciment medieval. Per tant, van tenir que fer un canvi de xip, perquè com vam excavar Montsoriu, al començament els que excavàvem el castell de Montsoriu érem tots prehistoriadors, el qual és curiós, un grup de prehistoriadors excavant medieval, però bueno, jo crec que ens en van sortir i ara sí que jo diria que ningú acaba discutint l'expertesa, diguem, de l'equip d'excavació de Montsoriu, no? Vull dir que expertesa medieval, encara que la procedència sigui d'altres camps, no? Per tant, aquí anireu veient com anireu explorant una mica la gestió. Per tant, després, a nivell de gestió jo vaig passar per diferents camins, fins que fa 3 anys vaig caure, diguem, en el Museu d'Arqueologia de Catalunya. Però quan caus a la direcció d'un museu, el teu contacte amb l'arqueologia és un contacte més transversal, o sigui, tu has d'intentar facilitar que el teu equip faci recerca, que investigui, que comuniqui, que faci formació, perquè una cosa que també un camp que és Antoni que era expert, però que el museu també és necessari, és la transmissió del coneixement. I la transmissió del coneixement que fem d'un museu és la transmissió dels nostres continguts. Per tant, en aquest cas seria l'evolució de l'home des de la prehistòria fins a l'edat mitjana. És una mica el camp. I a partir d'aquí vas treballant i el teu contacte no té la intensitat de la recerca, però també és un contacte important. I una mica després en tot això veureu que els camins mai són lineals, que vas, tornes, i és una mica la realitat que he viscut jo. Jo no entraré pas ja en detalls curriculars perquè crec que són una mica sobrers, que no són de l'interès, però una mica sí que la sensació que us volia dir és sobretot aquesta emoció que ha parlat Antoni, que jo crec que també s'ha de tenir aquesta passió per l'arqueologia i ha de ser-hi, no de fallir i saber que hi ha aproximacions a l'arqueologia que no totes són la recerca, sinó que hi ha altres aproximacions a l'arqueologia que quan hi entres són igual d'interessants i que t'acaben complaent també força, i són aquests camins també que s'han d'explorar, perquè malauradament tots els que esteu aquí només un percentatge es podrà dedicar professionalment a la recerca, l'altre tindrà que buscar altres vies. I fer arqueologia també, i permeteu-me, encara que no sigui dintre l'arqueologia, permet treballar això en museus, arxius i una sèrie de coses, perquè sí, cu que té l'arqueòleg és que ja en la seva formació entra en contacte amb tots aquests centres perquè has d'estudiar materials, etc. Per tant, entra molt en contacte amb el món del patrimoni, i el món del patrimoni és un altre filó, diguem, professional que haureu d'explorar també. Per tant, no desespereu si el vostre camí no és lineal, el vostre camí tindrà corbes derivades, etc., fins que trobeu el lloc on us trobeu còmodes i us agradi. I jo m'ho deixaria aquí i ja parleu. Crec que a mi em toca parlar de la meva experiència des de la perspectiva de que sóc una persona que ha estudiat també arqueologia, filosofia i història, que també sóc d'una altra generació, i que he acabat treballant a la universitat. Jo voldria explicar-vos una mica quina valoració faig de la trajectòria que penso que podeu tenir vosaltres per endavant. Jo vaig acabar la carrera l'any 87, soc, de fet fa 30 anys d'això, ja que som bastants. Des de l'any 87 també el meu camí ha sigut molt irregular, perquè he passat des de fer prestació de serveis més o menys professional a treballar dins del món acadèmic i fer investigació i docència, i això m'ha donat l'oportunitat de veure com ha evolucionat la disciplina arqueològica dins de l'acadèmia. Jo us puc dir que quan vam estudiar nosaltres, la generació de 87, podíem haver acabat la carrera tenint coneixements teòrics sobre el passat, però sense tenir pràcticament ni idea de com aconseguir-los. L'aprenentatge de la pràctica arqueològica la fèiem fora de les aules. El primer gran repte que vam tenir des de la universitat va ser introduir l'aprenentatge per la pràctica dins dels currículums acadèmics. I això és la generació que va començar l'any 2008-2009 amb el nou grau d'arqueologia. Jo crec que aquest va ser un gran salt,
i les persones que s'han format des de llavors han tingut unes possibilitats d'adquirir uns coneixements que nosaltres no vam tenir. Jo crec que això ha millorat les possibilitats professionals, ha millorat la percepció que té les generacions aquestes sobre quin és el rol de l'arqueologia en el món actual, perquè tenen possibilitats de conèixer des de qüestions sobre la legislació, la divulgació, la pròpia com generar coneixement o com difondre'l o com explicar-lo. Llavors el vostre potencial és molt més gran que el que vam tenir nosaltres. Jo crec que ara abordem un altre repte també igualment important, que és el que una mica estem, penso, començant amb aquest curs, que és, hem introduït l'aprenentatge per la pràctica als laboratoris, als jaciments. Jo crec que ara el gran repte és sortir de la universitat i portar a les pròximes generacions a que entrin en contacte amb la realitat del que nosaltres estudiem, és a dir, museus, no, com el Museu d'Arqueologia de Catalunya. A mi m'ha agradat aquesta reflexió que feia en Manel Rueda sobre que el museu s'ha apropat una altra vegada a la universitat, però és que jo crec que és al revés, és que la universitat torna al museu i torna a poder incorporar el museu dins del seu esquema d'ensenyament, però també de recerca i també d'interacció. Jo crec que la universitat no pot estar aïllada del món en el que viu i l'arqueologia que jo vaig estudiar era una arqueologia que era un bolet, no teníem ni idea del que passava al món. I després la recerca que hem fet moltes vegades a la universitat també ha continuat sent un bolet, molt desvinculada de les necessitats socials, molt desvinculada de la reflexió sobre què necessita el món en què vivim, què hi podem aportar. Llavors jo crec que el repte que teniu vosaltres per endavant i que en el que heu de pensar i treballar és precisament això, en com fer una arqueologia socialment responsable. No podem, això és un tema que està molt ara mateix en l'agenda de la Comissió Europea, dels Ministeris de Ciència, de totes les àrees on es fa la recerca actualment, que la recerca ha de ser socialment responsable. I jo crec que això és un dels nostres grans objectius i el que pensem que amb aquesta experiència de fer-vos sortir de la universitat és que us pugueu acostar a la realitat de l'arqueologia. Què és el que s'està fent, per què s'està fent, quines eines s'estan fent servir, quina repercussió té realment això. Llavors no sé si ho aconseguirem, com a mínim aquest és el nostre repte. Això és en la meva reflexió general sobre el que penso que us podem aportar i el que ens agradaria ajudar-vos a fer. A part sí que us voldria dir que s'ha parlat de les sortides professionals de l'arqueologia, òbviament la recerca és una sortida, però jo no crec que la recerca es faci només a la universitat. Jo crec que la recerca en arqueologia també s'ha de fer des de les empreses d'arqueologia, s'ha de fer des dels museus, s'ha de fer des dels llocs on es fa la gestió i l'administració de l'arqueologia, perquè no es pot desvincular una cosa de l'altra. No, fer recerca en arqueologia no vol dir només classificar, descriure, analitzar objectes arqueològics, vol dir també pensar com transmetre aquest coneixement, com tenir un impacte social, com hem de gestionar aquest patrimoni, què és el que hem de fer amb el futur que ens ve a sobre, que ara ja us ho ha comentat una mica en l'Antoni Palomo, estem en un moment de revolució digital, no? Llavors això també ens afecta i això també ho hem de tenir en compte, com això ens afecta i com podem aplicar-ho en el nostre dia a dia i en la nostra professió futura. Per tant, jo crec que els reptes que teniu i que tenim i que esperem que puguem treballar en el futur van una mica en aquesta línia de fer una recerca socialment responsable o fer una professió socialment responsable, que són dues coses que estan molt vinculades. No desvincular la universitat i la recerca de la seva esfera, del seu context social. No podem mantenir la universitat fora del context social en el que viu i no podem fer una recerca només per la recerca. L'hem de fer perquè volem resoldre, volem millorar la societat en la que vivim i això és el que tampoc podem perdre de vista. Per tant, us animo molt a que tingueu aquestes idees en ment i que tot el que apreneu ja ho analitzeu en aquesta clau, que no esteu aprenent només a fer d'arqueòlegs, sinó que esteu aprenent a ser persones que viuran en un món en el qual podeu aportar moltes coses. Ja està.
Bé, per acabar la taula rodona, només 50 paraules. Si dic 4, menteixo, no? 50 paraules i després m'agradaria que féssiu preguntes. Teniu aquí un ventall fantàstic d'experiències de les quals podeu treure probablement idees. Jo començaré dient que totes les persones que estem en aquesta sala som persones que hem tingut molta sort, moltíssima sort, de poder accedir a uns estudis, a un coneixement que està privat a la resta de la societat en la que vivim. Aquesta també serà la nostra responsabilitat, és la responsabilitat de la gent que fem arqueologia. Dic, hem tingut sort, però la sort també s'ha de treballar. Les persones que estan en aquesta banda ens hem treballat la nostra sort, hem posat molt d'entusiasme, moltes ganes, però afortunadament aquest treball que fem és un treball que ens agrada, és un treball que faríem igualment si no ho poguéssim fer-ho, és un treball que ens entusiasma i això ens porta una altra vegada a la sort. Hem tingut la sort de poder treballar en allò que ens entusiasma i que ens agrada. I per tant, treballar no és treballar, treballar és gaudir d'una experiència a l'aire lliure, d'una experiència amb companys, d'una experiència de discussió contra el desconeixement i per buscar nou coneixement. Teniu i tenim una altra sort fantàstica. L'arqueologia, jo us ho vaig comentar, és una disciplina universal, és una disciplina que toca la societat i que toca la matèria. Per tant, és una disciplina que va des del nivell subatòmic, ens podem dedicar a fer arqueologia subatòmica, fins a fer arqueologia de satèl·lit. Es pot fer arqueologia des d'un satèl·lit. S'ha fet, s'està fent arqueologia des del satèl·lit. També és molt bonic i és una obligació treballar pel nostre país. Però l'arqueologia és universal, es pot fer arqueologia des del Cabo Norte fins a l'Antàrtida, des de sota del mar fins al cim de la Aconcagua on trobarem mòmies congelades d'època incaica. Per tant, és fantàstic poder dir jo em dedico a l'arqueologia com altres companys que s'hi han dedicat i que ara estan treballant, alumnes, exalumnes de l'Autònoma, a Austràlia, Amèrica, altres països d'Europa, el proper Orient. O sigui, no ens hem de quedar necessàriament aquí, si el país no ens agrada, si ens obliguen a marxar, també podem fer arqueologia, podem continuar fent allò que més ens agrada. Per tant, aprofiteu la sort, treballeu-vos la sort i a partir d'ara feu preguntes. Feu preguntes, sobretot feu preguntes. Durant tota la carrera feu preguntes. Ho deixem aquí, feu preguntes. Bé, des del Departament de Prehistòria i del Departament de Ciències de l'Antiguitat hi ha equips de recerca que fan excavacions arqueològiques cada any. Llavors, aquestes excavacions generalment acullen estudiants no només de l'Autònoma, també d'altres institucions, el qual és un bon entorn també per fer xarxa, per conèixer persones que estan estudiant el mateix que vosaltres en altres llocs. Per tant, des dels departaments se us oferiran aquestes possibilitats d'excavar els projectes, de participar en les excavacions dels projectes propis. A part d'això, altres institucions, com pot ser el propi Museu d'Arqueologia de Catalunya, també tenen, gestionen excavacions que també estan oberts a rebre estudiants de les universitats de qualsevol lloc. Fora del que seria l'àmbit més nostre, penseu que com a voluntaris, que sempre és feina voluntària, això ho heu de tenir clar, com a voluntaris podeu anar a excavar a qualsevol lloc del món. Totes les vegades que nosaltres tenim informació d'equips de recerca que ens demanen persones per excavar, ho transmetem
a la web del Departament de Prehistòria o al blog del Departament de Prehistòria, o es publica al passadís, cosa que no veu ningú perquè ningú circula per allà, no? Però diguéssim que als mitjans digitals hi trobareu aquesta informació. A part d'això, vosaltres us podeu moure, no us heu de quedar només amb el que us donem. No heu de ser tímids i tímides, podeu escriure a qualsevol, podeu oferir-vos anar a Etiòpia, si us entereu d'algú que excava allà, enviar, escriure i preguntar si podeu anar a excavar és la millor manera de poder participar en aquestes excavacions. Llavors, no és gens difícil, més aviat és la vostra iniciativa de voler-vos apuntar. I si voleu, podeu estar 6 mesos excavant, com feia Antoni Palomo quan era jove. Ara ja no aguantem tant de temps, però teniu aquesta oportunitat, no és difícil. Sí, se m'ha oblidat de dir que l'arqueologia és una activitat de paciència i de llarga durada. Ara mateix, si el Facebook no s'equivoca, excavant el castell de Montsoriu. O sigui que tampoc és una cosa només de l'agost, sinó que perdura. Actualment, no sé si coneixeu...
la visita que us hem preparat, hi haurà 7 tècnics del museu, conservadors, bàsicament, i us aniran ensenyant uns magatzems, altres laboratoris. En Toni, perquè ara està comissariant una mostra, una exposició temporal que és sobre la revolució neolítica al poblat dels prodigis, la Draga, no? I tindreu l'oportunitat que estareu a la fase final del muntatge de l'exposició, però podreu veure una exposició que encara no està acabada, i després també us ensenyarem 2 o 3 tastos del museu, i això jo crec que en uns 60 minuts o alguna cosa així, quan comptàveu, Toni? Havíem comptat que si farem 6 grups, seran, diguéssim, unes visites, diguéssim, en petit comitè, 6 grups, i al voltant d'uns 15 minuts per grup, això vol dir que ens estarem una hora i mitja aproximadament. Aproximadament una hora i mitja, d'acord? El petit grup jo crec que en 6 persones i un sol conservador, jo crec que a nivell de preguntes i a nivell de treure'n profit serà molt més ric. Sí, sí, vagin fent els grups i quedem els altres. Sí, ja parlem amb els altres. Els vaig a... Ja ho he vist, ja ho he vist. Podria haver pujat aquí. Thank you.
Thank you.